Però com pots dir davant meu que aquests colors t'emocionen? Perquè és la veritat, i tinc tot el dret. No, no hi tens cap dret. Per què no hi té cap dret? Perquè és mentida. Que no m'emocionen aquests colors? És que no hi ha colors. No els veus, no et poden emocionar.